Hola, què tal? Avui anem a explicar les operacions bàsiques en fraccions. Sumes, restes, multiplicacions i divisions. Molt fàcil si saps com. I aquí t'ensenyarem, vale? Vinga. Comencem per multiplicacions i divisions perquè és el més fàcil, vale? La multiplicació en fraccions. Una multiplicació de fraccions equival a una fracció en la qual el numerador serà la multiplicació dels numeradors, és a dir, multipliquem els numeradors en horitzontal, 2 per 3, 6. I els denominadors també els multipliquem en línia, 3 per 5, 15. Com sempre que treballem amb fraccions, si podem simplificar, sempre simplifiquem. 6/500 es pot simplificar dividint numerador i denominador entre 3. 6 entre 3 és 2, 15 entre 3 és 5. De tal manera que 2 terços multiplicat per 3 cinquens és igual a 2 cinquens. D'acord? La divisió, molt fàcil també. La resoldrem multiplicant en siga-saga. Hi ha gent que li diu creu, però una creu és això. Hi ha gent que li diu no sé com. Vale? Jo li dic en siga-saga. Veureu per què. 2 multiplicat per 5 som 10. I aquest 10 el posem aquí en el numerador. 3 multiplicat per 3 és 9. I com que no es pot simplificar, el resultat seria 10 novens. Per què dic en siga-saga? Perquè després de multiplicar creuat, tornem a creuar cap al nostre resultat. 2 per 5, 10. 3 per 3, 9. Tot i que sigui divisió, compte, perquè el que fem és multiplicar. 2 per 5, 10. 3 per 3, 9. Passem a la suma i la resta. Només podem sumar o restar fraccions quan tenen el mateix denominador. En el cas que ja tinguin el mateix denominador, el resultat serà una fracció en el mateix denominador, en aquest cas 5, i després la suma, o la resta, en aquest cas la suma dels numeradors, 2 més 8, 10. I com que 10 cinquens es pot simplificar, dividint entre 5, 10 entre 5 és 2, 5 entre 5 és 1, seria el denominador, un sencer, doncs quedaria 2. En el cas de la resta, exactament igual. Mateix denominador, el respectem, mantenim el mateix denominador, 5, i en aquest cas restem els numeradors, 2 menys 8 menys 6. Com que no es pot simplificar, es queda d'aquesta manera. En el cas de que tenim una suma o una resta amb diferents denominadors, 12 i 15, no la podem fer directament, només podem sumar o restar quan tenim el denominador igual. Què és el que hem de fer? Hem de transformar aquestes fraccions en dues que tinguin el mateix denominador. I per trobar el mateix denominador, el que farem és el mínim comú múltiple de 12 i de 15. Si no us en recordeu com es fa, aneu a revisar les videolliçons, on hi ha una videolliçó on t'està explicat com es fa el mínim comú múltiple. El farem aquí de manera molt ràpida. I el mínim comú múltiple de 12 i de 15 seria 2 a la 2 per 3 per 5. I això dona 2 a la 2 és 4, per 3, 12, per 5, 60. 60 seria el mínim comú múltiple de 12 i de 15 i serà el nostre nou denominador. Posem el 60. Molt bé, penseu que aquesta fracció és aquesta d'aquí, però expressada de manera diferent. Fixeu-vos que el denominador ha passat de ser 12 a ser 60. Per quin número s'ha multiplicat? Dividint 60 entre 12 i és 5. És a dir que hem multiplicat 12 per 5 perquè es doni 60. Perquè aquesta fracció sigui la mateixa que aquesta, el que haurem de fer és multiplicar també 5 per 5. 5 per 5, 25. Normalment, què fem? Ho fem directament. 60 entre 12 són 5, multiplicat per 5, 25. I la següent fracció, el mateix. 60
entre 15 són 4, que multiplicat per 7 són 28. I ara sí que ja tenim una suma de dues fraccions amb el mateix denominador. Què fem? Doncs mantenim el denominador, 60, i en aquest cas, com que és una suma, sumem 25 més 28, 53. I com que no es pot simplificar, es queda d'aquesta manera. Hem de fer la resta. Mireu, tenim una resta, diferent denominador, no la podem fer tal qual. Característiques d'aquests denominadors, que són nombres primers. Quan són els nombres primers, el mínim comú múltiple és directament la multiplicació dels dos nombres primers. 5 per 3, que seran 15. 15 entre 5, 3, per 2, 6. 15 entre 3, 5, per 1, 5. I ara sí que ja tenim mateix denominador i podem fer la resta. Mateix denominador, 15, 6 menys 5, 1. 1, 15, és el resultat de la nostra operació. D'acord? Doncs hem acabat, és molt fàcil, repasseu, practiqueu, perquè és indispensable per tirar endavant la secundària, les operacions amb fraccions. Ciao, vagi molt bé, una abraçada.